Castelldefels 63, Club Bàsquet Valls 74. És la setena victòria seguida dels vallencs, que pugen fins la quarta plaça i que igualen amb el Mollet, l'últim dels equips que es classificaria per la fase d'ascens a la plata. Va ser una de les moltes finals de la fase regular i de nou el Valls va oferir la millor de les seves versions per imposar-se a un Castelldefels a qui avancen a la taula i a qui superen a més en el bàsquet a Baraix. Clarament superior també pel que fa al rebot i en tirs de camp. La plantilla dirigida per Oriol Pozo segueix en estat de gràcia i en clara evolució contínua per guanyar també en una de les pistes més complicades de la categoria. Queden 5 jornades i els de la capital de l'Alt Camp depenen d'ells mateixos i és que el Mollet encara ha de passar pel Joan Avellar. Abans, però, ho farà el CBT en un derbi dels vols que es disputarà dissabte a les 6 de la tarda. Oriol Besora va ser el màxim anotador del Vall, seguit per Víctor Vinós amb 16. Oriol Besora va aconseguir 17 punts. A més, Roger Riu va arribar fins als 12. Riu va capturar també 8 rebots, els mateixos que Cristian Musoko. El bon inici visitant de la segona meitat va ser providencial per allargar l'espectacular ratxa de l'equip a la Lliga EVA amb parcials de 15-20, 20-15, 13-22 i 15-17. Molt igualat, sabíem que veníem al camp d'un equip molt competitiu, molt ben reforçat al mercat d'hivern i ara amb una ratxa de victòries de 7 als últims 8 partits i molt fora la seva pista, així que sabíem que la clau per poder guanyar aquest partit era ser regulars als 40 minuts i ser constants, sobretot en l'aspecte defensiu. Nosaltres intentem treure màxim rendiment als jugadors que tenim i jo intento adaptar-me a les característiques i als punts forts dels meus jugadors. En aquest cas, el Jota i el Cris són jugadors que generen molts avantatges al pal baix, amb el qual nosaltres, si tenim dos jugadors que ens poden generar aquests avantatges, intentarem ajudar-los perquè trobin situacions